passo la paraula a David Aranda, que ens explicarà doncs, la seva visió de tot el que va passar i del que s'ha esdevingut posteriorment. Molt bé, gràcies. Gràcies en primer lloc a totes per venir. Crec que és un plaer veure a tanta gent i tantes cares conegudes un dia com avui. Bé, i en primer lloc, abans de començar pròpiament a parlar, sempre m'agrada fer un petit aclariment previ i és disculpar-me per si en algun moment dic alguna cosa que no se m'entén. És una qüestió de formació professional, perquè si el dret és una cosa, és llenguatge, és jurisdictio i per tant, si els advocats tenim la sort o la desgràcia de tenir el monopoli del dret és precisament perquè parlem aquest llenguatge, no és per res especial. Llavors, si algun moment dic alguna cosa que no s'entén, espero que em disculpeu. Bé, abans d'entrar a parlar de Can Vies i dels procediments de Can Vies, m'agradaria parlar una mica del context, una mica d'en què es dona la repressió a l'ocupació, i és que realment la repressió al moviment Ocupa, diguem que és una rara avis, una cosa especial, estranya, que sorgeix a partir dels anys 90, perquè abans no s'havia reprimit pràcticament mai. I dic pràcticament mai perquè el primer cop que reprimeix ocupar un immoble, és a dir, treure-li la possessió d'un immoble al propietari, és el 1859 a Nàpols, amb la repressió dels camperols que ocupaven terres com a protesta per una determinada situació política. Després ens ho trobem a l'estat espanyol, que s'utilitza per primer cop amb el Codi Penal de 1929 de Primo de Rivera i que s'utilitza precisament també per reprimir els camperols. I després, durant el franquisme, aquest delicte, aquest tipus penal desapareix i no torna a aparèixer fins a l'any 95. Llavors, per què torna a aparèixer l'any 95? És a dir, per què el franquisme no tenia la necessitat de perseguir i de protegir la possessió per la via penal, perquè entenia que ja hi havia suficients mecanismes en el dret civil, per què el legislador, entre cometes, demòcrata, ho introdueix a l'any 95? Doncs bé, ho introdueix a l'any 95 precisament per una qüestió de reprimir la dissidència política, perquè ells entenien que tenien un problema al vell mig del capitalisme, al vell mig de la propietat privada. Perquè començava a qüestionar-se per part del jovent, u, la necessitat d'espais a les ciutats, la necessitat de reapropiar-se del bé comú, i dos, el qüestionament a la propietat privada, la sacrosanta propietat privada. I per tant, es trobaven amb un problema també. Es trobaven amb el problema de que molts propietaris que veien ocupades les seves vivendes, els seus béns immobles, no feien res. No feien res perquè senzillament tenien un bé immoble abandonat i passaven olímpicament d'emprendre cap mena d'acció legal per protegir aquell bé immoble. Llavors, què va intentar fer l'Estat a partir d'introduir-ho al Codi Penal? Que llavors la policia podia venir i actuar d'ofici i obrir-te un procediment judicial sense que el propietari hagués tingut res a veure pel mig. És a dir, podia agafar la policia en el moment que tu estàs ocupant i entendre que era un delicte flagrant i, per tant, fer-te fora del que estava intentant, el que en aquell moment estava a punt de ser casa teva o un espai al que tu li anaves a donar vida. O podien obrir-te un procediment judicial que podia acabar amb un desallotjament sense que el propietari tingués necessitat de contractar un advocat i interposar una demanda judicial. I no només tenia la necessitat de poder actuar d'ofici, és a dir, poder actuar el propi estat pel seu propi pes sense necessitat d'intermediar propietaris, advocats, demandes judicials, sinó que també tenien una necessitat d'etiquetatge, perquè si el dret penal també és alguna cosa, és la capacitat d'etiquetar les persones de delinqüents o no delinqüents, aquells que compleixen la legalitat i aquells que no compleixen la legalitat. A cap i a la fi, el fet de ser delinqüent no és una cosa intrínseca amb la que es neix, sinó és una cosa que t'etiqueta la legalitat. És a dir, és la llei qui decideix qui és delinqüent i qui no és delinqüent, no és res especial. I no és res natural, ni és res biològic, ni és res social, és una cosa purament legal, és una ficció legal. I per tant necessitaven recórrer a aquesta ficció legal per etiquetar aquells joves que estaven qüestionant la propietat privada i que estaven construint formes de socialització alternativa com a delinqüents. I en aquest context així una mica general, Can Vies a la ciutat de Barcelona era un símbol
una ciutat de Barcelona que havia desplegat unes determinades polítiques municipals per fer front a l'ocupació de diverses maneres. De fet, i aquí hi ha una hipòtesi que m'aventuro a explorar, però no sé fins a quin punt pot ser real, i és que crec que l'Ajuntament de Barcelona va començar a implementar més polítiques de joventut en aquells barris que tenien un moviment ocupa fort que no en aquells que no tenien aquest moviment. Per què? Perquè necessitaven cooptar part del jovent dintre del seu paraigües per evitar que caiguessin en mans de la delinqüència ocupa. Llavors, en aquest context, com deia i com apuntava el company, Can Vies era un símbol. Era un símbol d'aquell moviment ocupa que va sorgir a finals dels 80 i sobretot a partir dels anys 90, i tenien la necessitat perquè tenien aquesta espina clavada. I a més, en una època en què Barcelona cada vegada es tendeix a buscar l'acumulació de capital a partir del turisme. Eliminades determinades possibilitats d'acumulació de capital a partir d'uns determinats sectors productius o intel·lectuals, s'explota cada vegada més de determinades formes de turisme, i coincideix que volen desallotjar Can Vies en el context en el que es comença a instal·lar l'AVE, que arriba aquí a Sants, i que es vol remodelar aquest determinat espai amb una intenció clara de cara al turisme i de cara a intentar rentar la ciutat de cara a les persones que venen per qüestions turístiques. I jo crec que, entre cometes, no sé, crec, des de la meva humil opinió, que la qüestió de tot plegat ve per aquesta determinada estratègia. I llavors, el desallotjament de Can Vies, que el company ja ha apuntat algunes qüestions i tampoc em vull extendre gaire amb tot plegat. Sí que és veritat que va ser una jornada amb molta repressió, amb detencions completament aleatòries, i encara que no fossin aleatòries, tampoc estarien, per mi, tampoc estarien justificades, perquè ells van ser qui van provocar que el barri de Sants cremés. És a dir, no han de buscar falsos culpables, perquè el que van fer produint aquelles detencions va ser buscar falsos culpables, perquè realment els culpables de que el barri de Sants cremés va ser l'Ajuntament de Barcelona, no les persones que s'estaven manifestant per mantenir aquell espai. I ens trobem en uns procediments judicials que comencen amb 3 dies de detencions i que fins i tot arriba a entrar una persona a presó, el Sergi, amb una interlocutòria d'entrada a presó que era, diguem, per no dir altres paraules, vomitiva, en què la jutgessa, si no recordo malament, em sembla que era el jutjat d'instrucció 14, però no estic segur, va dir: ¿No ven ustedes que Barcelona está quemando, que está en llamas? Algo habrá que hacer. Repetint arguments que ja s'havien utilitzat per empresonar altres companyes quan la vaga general. I bé, s'inicien tots aquests procediments. Els primers judicis van ser judicis durs, perquè van arribar al cap de poc de tots els fets. Em sembla que els primers van començar al cap de poc més de mig any, i fins i tot amb condemnes de 3 anys de presó. De moment, l'única persona que ha entrat a presó és el company que va entrar fa un mes, amb una condemna d'un any i mig de presó. I el jutge que el va fer entrar a presó va utilitzar l'argument que tenia una condemna penal a França, una multa penal a França. És la primera vegada que em trobo que creuen les bases de dades europees amb aquesta facilitat. És a dir, mai m'havia trobat que haguessin creuat dades d'antecedents penals a Itàlia, França, Alemanya. No m'explico per què aquest cop aquesta xarxa europea i aquestes bases de dades europees han funcionat amb tanta eficàcia. Estic segur que aquestes bases de dades no funcionaran amb tanta eficàcia amb intercanviar informació amb Suïssa, amb altres supòsits. Però bé, al respecte de tot això, també cal dir que les primeres condemnes van ser 3 anys i que estan suspeses pendents
d'un recurs del Constitucional i un altre està pendent de demanar al govern espanyol, de l'estat espanyol, que suspengui la pena, és a dir, que no, diguem, que no apliqui la pena. Igual que fan amb molts casos de corrupció i de tortures, s'ha demanat això, però les meves esperances en que l'estat espanyol indulti aquestes persones són relatives, perquè ja hem vist que la figura de l'indult només serveix per casos de corrupció, per casos de tortures i per casos de maltractaments en seus de detenció de llibertat. I bé, no em vull extendre més, ho deixaré aquí i bé, repetir simplement que moltes gràcies a totes per venir i ha estat un plaer parlar davant de vosaltres.